I a l'Andorra Shopping Festival, què? Vas voltar o no? Va donar una volteta. No vaig prendre res ni res. Els de ZAC, uns que estan davant de l'Hotel Sàlvia, sí, aquell... van muntar una festa... Vaig veure allà dos drag queens aquells. No, sí, un era l'amo, un dels amos. Ah, sí? Tenen 6 botigues de Sitges, eh? No, vam liar una guapa. Aquell carrer, si no fos aquella botigueta... Sí, sort, eh? Mort, eh? No saben els comerciants d'allà el favor que els hi va fer aquesta botigueta al carrer aquest. Sí, sí. El bar de l'Hotel Sàlvia estava a tope.